Va, respira una. I baixa i descansa tranquil·lament. Molt bé, plantes els peus a terra, pots sacsejar una miqueta la musculatura i canviem de costat. Si la respiració s'ha accelerat molt, abans de canviar de costat, doncs descansa. Que la respiració suavitzi una mica, que estigui més tranquil·la. Peus junts, ara la cama esquerra. Mirar cap al sostre. Si vols treballar més, doncs la cama estarà ben estirada i activa. Si vols fer-ho més suau, doncs la deixes més relaxada, com tu vulguis. I des d'aquí, inspira, pressiona amb el peu dret a terra, amb el amunt i baixa vèrtebra per vèrtebra. Inspira. Expira. Inspira. Expira. Inspira. Perfecte. Continues amb el moviment o prova de quedar-te a dalt. Respirant aquí 3. Respirant 2. Prova que l'aire t'arribi al teu melic quan respires. Cames actives. I vèrtebra per vèrtebra, perfecte, descansem. Porta els genolls al pit, fes-te un massatge a l'esquena, mou una miqueta el cap a terra, deixa que caigui costat a costat, afluixa les espatlles, deixa que la respiració es calmi. Posa una mà a cada genoll i dibuixem cercles. Obre genolls cap a fora, inspira i tanca. I continua aquí, inspira, obre i tanca. Perfecte. Canvia de sentit. Obre, tanca. Obre, tanca. Obre. Molt bé. Ves deixant les plantes dels peus juntes a terra, que els genolls s'obrin cap a fora, els talons que s'acostin cap al maluc, però que no se t'aixequi la lumbar de terra. Si veus que la lumbar se t'aixeca, doncs els talons estan més lluny. Escalfa el palmell de les mans. Busca la respiració al teu cos i relaxa completament cames, relaxa genolls, relaxa el cap, relaxa maluc, el pit, espatlles. Perfecte, fem 3 respiracions plenes. 2. L'última. Molt bé. I anirem deixant que els peus vagin relliscant tranquil·lament. Endavant. Afluixarem braços al costat del cos i si voleu de costat o amb les mans a sota de la teva lumbar, doncs ens anem incorporant, anem seient a la colxoneta, què tal? Molt bé, doncs seiem, ves buscant els ossets del maluc a terra, que els notis bé, agafa els genolls per sota, allarga la columna, deixa la mirada a terra, respira. Anem a la postura de Navasana per enfortir la cintura abdominal. Una mica més endavant. Molt bé. I des d'aquí busca un punt amb la mirada per l'equilibri. Vas caminant cap a tu amb els peus fins que els podem aixecar de terra.
si aquesta figura et costa molt, doncs queda't aquí, respirant. Fixa't que la columna està estirada i no caiem. Important, l'esquena, allarga-la. Perfecte. Puja una miqueta més les cames i les deixes paral·leles a terra, si és possible. I doncs les deixem anar. Treballem més aquí. Respira. Molt bé. Tal com està la cama dreta, vés a buscar el terra amb el peu i torna. I ara amb l'esquerra. Torna. Expira. Torna. Expira. Torna. Vale, continua aquí. Fem 3. Fem 2. Perfecte, back the stake. Fem una. I descansa. Molt bé. Si voleu, poseu les plantes dels peus a terra per descansar i si no, doncs creua les cames i no posis els peus a terra. Queda't portant els genolls al pit i fent una boleta aquí. Prova-ho. Sense posar els peus a terra, estan a l'aire. Respira. Perfecte, i canviem. I encara continuarem amb aquesta figura. Si tens els peus a terra, camina cap a tu i prova d'aixecar-los i si et costa, doncs et quedes aquí. Que ja estem treballant. La mirada busca un punt a terra. Molt bé, vas estirant, aixecant cames, deixa-te-les anar i ara les provarem encara d'estirar una miqueta més. Costa, però prova-ho, estira-les. I el que farem des d'aquí amb el control abdominal serà baixar una miqueta, cames i tronc cap a terra, el que puguis, i inspira, puja. Baixa, control abdominal. Inspira, puja. Baixa. Inspira, puja. Va, queden 3. Baixa, perfecte. Inspira, puja. Baixa. Inspira, puja. Fem l'última. Queda't amb la figura abans de descansar si és possible. Cames estirades i actives, columna llarga, vigilem amb les espatlles, que no col·lapsis. Respira. Perfecte. I encara no posis els peus a terra, deixa'ls a l'aire. Abraça't les cames, com hem fet abans. Porta el cap als genolls, respira. I ara sí, peus a terra, acaba d'arrodonir la columna, mou una miqueta el cap, deixa-la caure de costat a costat, tot el cos. Molt bé. Posa't més bé a terra i movem una miqueta els canells i obre i tanca les mans. Anirem a fer la figura de la taula, que es necessiten braços. Fes una miqueta de força. Molt bé. I quan en tinguis prou, doncs les mans amb els ditets mirant cap a tu, si estàs còmode. I si no, posa'ls com et vagi més bé. Més o menys a sota de les teves espatlles. Mans actives a terra. Els peus oberts a l'amplada de la teva cadera, maluc. I enganxa'ls bé a terra. Des d'aquí. Preparem-nos per pujar el maluc amunt. Inspira. Les 4 extremitats s'aguanten i maluc amunt. I expira. Baixa. Si aquesta figura és massa... Continuem. Sí, molt bé. Si aquesta figura és massa intensa per tu, perquè canells pateixes, doncs simplement quedes amb mans a terra i obrint el pit aquí. No cal que pugis maluc, però et pots quedar aquí, portant una miqueta el pes del cos i respirant. Tanques els ulls
I respires profund. I si estem pujant i baixant el maluc, doncs continua, anem fent 3 més. També podem tancar els ulls, així estem connectant una miqueta més amb el que estem fent. Fem 2. Continua pujant i baixant o queda't amb el maluc amunt. Tant amunt com et sigui possible, però si aquest és on arribes, doncs no passa res, respira, allarga el coll, espatlles van lluny de les orelles, activa extremitats, omple pulmons estrets, el cap queda còmode, si no pateixes de cervicals i vols mirar de deixar-lo anar enrere, doncs deixa-la anar. I anem descansant. Treu un momentet les mans de terra, mou-los una miqueta. Perfecte. Si el que acabem de fer era molt intens per tu, doncs queda't allà on et quedaves. I si vols anar una miqueta més enllà, fem Purvottanasana, que és la postura que vaig penjar al Facebook un dia d'aquests, de la setmana passada, que és amb les cames estirades. Mans tornen a anar sota de les espatlles. Activem cames, activa glutis i amunt, inspira. Perfecte, i baixa. Continua, inspira. Expira. Omple pulmons, allarga el coll, cames actives. Braços ens aguanten, mans a terra. Puja i baixa una vegada més o queda't amb la postura. Respira 3 aquí. Respira 2. I perfecte, descansa, torna a moure canells una miqueta, obre i tanca mans. Fes una boleta endavant. Molt bé, anem per Sirsasana, que és la mitja pinça, que la vaig penjar també ahir. Seu bé els teus isquions, tenim les cames estirades endavant. Abans d'entrar a la figura, doncs, activa una miqueta les cames aquí, allarga la columna, com estic rodona, si fa falta amb les mans t'ajudes. I talons que no toquin a terra, van amunt. Prova-ho. Respira. Cames actives, genolls actius, talons amunt. Espatlles avall. Allarga el coll. Respira. Perfecte. I relaxa una miqueta. Portarem el peu dret cap a nosaltres, posa la terra i obre cap al costat i puja una miqueta més. Si és possible, allarga la columna. I ara amb braços, activa'ls i allarga't al cel. La cama esquerra encara està una miqueta activa. I vés endavant. Si quan fem aquesta figura, sempre que fem aquesta figura, no baixem de dorsals, baixem de maluc, de cadera. La flexió ve de la cadera. Si veus que et quedes molt enrere, agafa un cinturó per abraçar la columna, la cadera, i tires des d'aquí. O també pots portar el genoll cap al teu pit i ens quedem aquí. Respira 3. I si veus que és possible, doncs vas estirant una miqueta més la cama. Respira 2. Allarga una miqueta més. Perfecte. Omple pulmons sense pressa. Activa abans de sortir. Molt bé, i ves sortint de la postura. Deixa la columna llarga, posa la planta del peu dret a terra i te l'agafes amb la mà esquerra. Anem per la torsió
Ardha Matsyendrasana, que també la vaig penjar. I amb el braç dret fas un cercle gran per posar la mà a darrere. La mà esquerra abraça la cuixa una miqueta més del pit. Si no arribem al colze, doncs amb la mà, no passa res. La columna ben llarga, és el més important. I la cama esquerra està una miqueta activa. Inspires aquí. I al treure l'aire comença a rodar des de la cintura, obre una miqueta més tot el pit, l'espatlla dreta i per últim el cap. I queda't respirant aquí. I si vols provar de fer aquesta figura completa, una mica més intensa, doncs el peu dret el passes a l'altra banda de la cama i ara la cama esquerra la pots flexionar portant el taló cap al maluc. Però el maluc no el deixis dret, que torni a seure bé. I et quedes aquí. Com estàvem amb la cama estirada? Fins on hagis arribat, estarà bé. Respira 3. Respira 2. I tranquil·lament desfés la figura, desfem les cames, relaxa. Molt bé, ves allargant la columna, activa les cames, aixeca talons de terra, fem dandasana o la figura de la L. I planta del peu esquerre cap al cos i obre cap al costat. Fem la mitja pinça. Inspira llarga. I ves endavant. I si voleu una més, inspira llarga. I ves endavant. Si necessites cinturó, doncs agafa el record de la flexió, ve del maluc, de la cadera. No baixis de dorsals, baixa de cadera. Queda't respirant, si és massa intens, genoll del pit, també. Fem 3. Fem 2. Omple pulmons, disfruta del que estem fent. Si veus que estàs patint massa fluixa, no volem patir, no ens volem fer mal, Disfruta de l'estirament. Perfecte. I desfés tranquil·lament, columna llarga. Tornem la planta del peu esquerre a terra i el genoll esquerre te l'agafes amb la mà dreta. I la mà esquerra farà un cercle. I se n'anirà a darrere, palmell a terra, creix al cel. I al treure l'aire, roda tota la columna i mira enrere. És una torsió, la columna està llarga. Queda't aquí respirant o prova de fer la figura més intensa, sencera, que seria passant el peu cap a l'altra banda i amagant la cama dreta. Però si no et passa res, queda't com estaves. Disfruta la figura, la torsió, respirem 3. 2. Perfecte. I anem desfent la figura. Ens n'anirem amb les 4 extremitats de la colxoneta. Que vull fer l'última figura que he penjat, Paringasana. Deixarem mans a terra, em poso així perquè em veieu més bé de la figura. I fem un momentet al gat i al gos, activa les 4 extremitats, porta el cap al cel, el còccix també, i arrodoneix i deixa caure el cap, mira el melic, i una vegada més. Les extremitats ens aguanten, activa-les una miqueta, mans a terra. Perfecte. I des d'aquí podem anar deixant l'esquena neutra al centre i anirem traient la cama dreta cap al costat, posant el peu pla a terra, activa aquesta cama, el genoll estarà actiu,
Activa la cama esquerra, també que està a terra, i vas caminant amb les manetes cap a tu fins que pots incorporar cadera, el maluc, i el deixem ben bé a sobre del genoll esquerre. Que no estiguis asseguda, acaba de posar-la bé. Relaxa braços, allarga la columna, respira. Les dues cames estan actives. Respira. Aixequem el braç del genoll cap al cel, allarga't aquí. I cau cap al costat. I torna, inspira. I cau cap al costat. I torna, inspira. I queda't al costat. Respira 3. Quedem aquí tal com esteu respirant. Respira 2. Perfecte. Observa que el braç no el tinguis a davant de la cara. El braç com si volgués anar per darrere del cap. Que la zona del pit quedi ben oberta. Inspira. Molt bé. I descansarem. Per descansar posarem les mans a terra. I ara allarga't endavant amb les mans. El maluc pot estar tal com estava aquí dalt o seure cap al taló de darrere, deixant els ditets del peu a terra i seure cap al taló de darrere. Com un gat, allarga't, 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 aquí respira, la cama dreta està estirada. Omple el pulmó sense pressa. I tranquil·lament, sortim de la figura, tornarem al genoll dret al seu lloc. Ens quedem amb les 4 extremitats a terra, relaxa una miqueta el cap, posa't còmode, inspira. I anem per l'altre costat, traurem el peu esquerre cap a fora, activa aquesta cama, vas caminant amb les manetes cap a tu, cama estirada activa i està a la línia del teu genoll dret. I des d'aquí, ves alçant la cadera. Les dues cames estan fortes. Respira, allarga la columna, obre el pit. I ara el braç dret se'n va al cel. Inspira i deixa't anar. Inspira i deixa't anar. Inspira. I queda't amb la postura. Fes 3 respiracions aquí, omple pulmons. Vigila que el cap estigui còmode, que no l'estiguis forçant. Obre el pit. Perfecte. Si vols, torna i ara els ditets del peu de darrere posa'ls a terra. Seu cap a darrere i amb les mans actives endavant. Des de la cintura t'allargues endavant. Respira. Una més. I anem descansant. Molt bé, ens anirem a posar drets, dretes. Ves-te incorporant un moment d'aigua més bé si vols. I si no, doncs proposo que posis els 2 ditets dels peus a la punxoneta, genolls amunt, i fas una bola, una boleta, acostant el cap als teus genolls, respira. I des d'aquí, plantes dels peus a terra, inspira, creix al cel, allarga't. I expira, deixa't anar endavant, relaxa el cap, el coll, les espatlles. En fem una més. Anirem ràpids aquest tros perquè veig que és tard. Si voleu, si quan fem una pinça no toquem a terra amb les mans, doncs agafa un coixí que t'hi puguis recolzar. Ens quedem fent una pinça, deixa caure el cap, respira. I ara flexiona la cama dreta
I la cama esquerra estirada i canvia, i canvia, i canvia. Vale. Molt bé, flexionem la cama dreta, la mà dreta queda a terra o al suport que tens i el braç esquerre l'allargues al cel. Respirem 3 aquí, ens quedem amb la figura. 2. Perfecte. Baixa. Flexiona genoll esquerre, la cama dreta estarà estirada, mà esquerra a davant del peu a terra o a sobre del suport i la mà dreta al cel. Respira. Va molt bé. 3. 2. Omple pulmons, vigilem amb les espatlles, lluny de les orelles, el petit. Molt bé. Baixa. Va, i acabarem fent un exercici d'equilibri. Podem continuar amb el suport si no toqueu amb les mans a terra i prova de pujar a damunt de les teves puntes dels dits i a baixar talons amunt i baixa. Talons amunt i baixa. Perfecte. Talons amunt i baixa. I si aquí estàs bé, doncs vés una miqueta més enllà, talons amunt, boleta. Baixes i tornes a pujar i peus a terra. Talons amunt, boleta, puja, talons a terra. Continua, com tu vulguis. Fem 3. Fem 2. Fem 1. Perfecte. Deixa talons a terra, peus plans, perdó, flexiona una miqueta genolls, activa les cames i podem anar incorporant. Molt bé. Mou-te una miqueta, costat, costat, afluixa el cap. Si vols, estira una miqueta les cames, sacseja-les. Tornem a omplir pulmons sense pressa, allarga't al cel. Expira. Inspira. Expira. I ens n'anem cap al relax, que em falta un minut per 55. Si vols, ens estirem un minutet a terra. Passa molt de pressa l'estona. Deixa la columna plana, deixa anar cames, deixa anar braços. Deixa que la respiració es calmi. Deixa caure el cap costat-costat. Afluixa les espatlles, deixa anar braços, obre i tanca les mans, i pots deixar palmells relaxats al cel, plantes dels peus, els peus cauen cap a fora, cames s'afluixen, genolls. Afluixa tot el tronc internament, fixa-t'hi des del teu pit. La zona mitja del cos i el maluc. Relax. Afluixa la cara, afluixa el cap, la pell del cap, els ulls, la mandíbula. Relax. Amplia una mica la respiració, omple pulmons sense pressa. Fem 3. Fem 2.
I comencem a despertar el cos lliure. Fes un estirament de tot el cos, com si ens acabéssim de despertar. Activa la musculatura, inspira, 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 creix. Perfecte, fes els moviments que el cos et demani, deixa que s'expressi el teu cos, el cap, respira. I si en tenim prou, podem seure còmodes un momentet o bé estar incorporant. Pots portar les mans a prop del pit. I pots dedicar aquesta pràctica que acabem de fer a algú, o a tu mateix, tu mateixa. Escolta des de dins. Omple el pulmó sense pressa. Cantem un nom per despedir la classe. Inspira. Namaste. Moltes gràcies. Espero que hagi anat molt bé, que m'hagueu escoltat bé, que ho hagueu pogut seguir tot. A veure si us puc escoltar abans de marxar. Com es fa, que no me'n recordo mai, això. Ai, espera. Hola. Hola. Algú que s'ha de silenciar. Vale, perquè... Molt bé, ha anat molt bé. Paro jo. Moltes gràcies, Cristina. Vale, de res. A vosaltres. Espero que us hagi anat molt... No sé com us he de desilenciar ara, això. Altres també. No sé com ho vaig fer l'altre dia. Espero que us hagi anat molt bé. Ens veiem el dissabte, si voleu. Què més? Bueno, si em voleu dir qualsevol cosa, sabeu que també per al mòbil, si em voleu fer una pregunta, alguna qüestió, alguna cosa que no us va bé, doncs m'ho dieu, vale? Vale, perfecte. El dissabte, no? Ah, i avui he gravat mitja sessió perquè m'he recordat a la meitat, que no l'estava gravant. La penjaré al YouTube. Bueno, és igual. No sé si estan aplaudint ja. Us ho vull de silenciar, però no puc. No sé com ho he de fer. Vale, doncs... A veure... I ara, ens sents? Sí, us sento. Ens sents? Sí. Ai, ara ho he fet. Vale, molt bé. Ara sí. Vale, doncs això. M'he recordat de gravar mitja sessió només, a la meitat m'he recordat. Bueno, la penjaré aquesta mitja al YouTube. Fins dissabte. Gràcies a tots, a totes per estar aquí. M'alegro molt de veure-us. Molt bé, moltes gràcies. Bona setmana. Igualment. Gràcies. Adéu, gràcies. Loli, Eva, Aricruz, Eloïsa, Núria. Adéu, Dolors. Adéu. Adéu. Isabel. Adéu. Una aplaudiment més. Mana, adéu. Vale, penjo, doncs.